M'agradarà doncs anar molt de pressa sobre les diapositives. Inicialment em van dir que tenia 40 minuts, us imagineu, tinc 100 diapositives, però no, no us preocupeu que això anirà molt de pressa. Ja per saltar-me la primera, si d'alguna cosa estic orgullós és de tenir molta gent treballant amb mi, tinc més de 100 persones que treballen amb mi fent recerca, i de tenir dues fundacions, la Fundació de la Lluita contra la Sida, que es va fer en el 92, això ho ha dit el doctor Argelagués en la meva introducció, i posteriorment, gràcies a aquesta, que es dedicava a la recerca clínica, es va fer el nucli a partir del qual es va poder formar l'altra fundació, la Fundació Irsi Caixa, i en aquests moments, doncs, com dic, hi ha 100 persones que són les que es mereixen aquest premi, aquest reconeixement, i que jo el rebo amb molt orgull en nom de tots ells, que són els que han fet possible això. Aleshores, la veritat és que ara complim 15 anys de la Fundació Irsi Caixa i gairebé estem a punt de complir 20 anys de la Fundació de la Lluita contra la Sida. Aquests 15 anys de la Fundació Irsi Caixa doncs van estar el primer exemple de partenariat públic i privat. O sigui, penseu que quan va començar l'Irsi Caixa, quan vam dir hi ha que fer recerca bàsica perquè fèiem recerca clínica, però no hi havia ni un sol laboratori a Catalunya on es pogués fer un cultiu de retrovirus, i l'únic que es feia era recerca epidemiològica, que és molt important, però no es podia fer recerca bàsica. I aleshores doncs això és el que va permetre el bé, això ja us ho he explicat, realment són aquests 15 anys de l'Irsi Caixa que són molt importants, que són un exemple, com dic, de partenariat públic i privat, i que gràcies a l'obra social i al Departament de Salut es van poder fer, però que no hagués tingut cap efectivitat aquesta fundació si no hagués estat en un hospital com Can Ruti, on hi ha moltíssims malalts infectats i on la unitat clínica i la recerca bàsica s'han pogut combinar, i això ha permès un dinamisme increïble que ho veureu amb la recerca que s'ha anat fent. Com he dit, la Fundació de la Lluita contra la Sida va començar amb l'àmbit clínic i després es va anar a la bàsica, després gràcies a l'Irsi Caixa, i de nou aquests són els més importants, aquests són els investigadors de l'Irsi Caixa i aquests són els investigadors de la Lluita contra la Sida, i ells es deu el mèrit. Nosaltres vam començar sense amb una mà davant i una darrere, havíem publicat alguna cosa, però en els darrers 15 anys doncs la producció ha estat molt alta, s'ha consolidat amb més de 45 publicacions, totes elles sempre amb revistes internacionals i de gran impacte, i amb un índex de citació prou important, i quan hi ha estudis anàlisi bibliomètrics fets per organismes independents, l'Irsi Caixa i les seves publicacions estan molt per sobre de la mitjana tant de l'estat espanyol com de Catalunya i de la majoria de centres amb els que es compara, i això també és per l'índex de citació el mateix. I quan es fan referències a nivell de la premsa, de l'excel·lència de la recerca, doncs es destaca entre elles doncs a la Fundació Irsi Caixa. I una cosa que aprofito l'avinentesa, que aquí hi ha els poders, realment que les persones tenen el poder a l'hora de dedicar o de suggerir on es dedica la recerca, jo penso que val la pena invertir en la sida, perquè veureu que l'evolució de casos de sida, malgrat que globalment sembla que s'estanca, en els centres de referència això creix, i a part, afortunadament, les persones que moren són molt poques, encara moren algunes persones, però sí que els pacients nous i els pacients que no fan tractament van creixent amb un promig de 8 al mes, i això fa també que, a més, quan s'analitzen quines són la seva immunitat, que una mica tradueix quant temps porten infectats, es veu que si bé en molts llocs encara es parla de que la majoria de pacients que ara veiem són pacients antics, que els estem diagnosticant ara, no és ben bé així, sinó que hi ha pacients nous, i donar que s'ha de tractar tothom perquè això prevé infecció i prevé doncs que els contagis, és obvi que també encareix molt, i per tant val la pena focalitzar els diners a la recerca, tant d'una vacuna com d'una erradicació del virus, per ajudar a la sostenibilitat de tot aquest tema. La translacionalitat de la recerca que hem fet, hi ha moltes línies de treball, només aniré ràpidament a través d'elles. Penseu que en el 95 van publicar una carteta en el New England, que era una cosa que en aquells moments per nosaltres era un gran èxit, i que això ens va permetre dir que calia seguir controlant la càrrega viral, això que ara sembla
literalment una xorrada i dius, com pot estar dient això? Fa 15 anys enrere és que hi havia gent que encara dubtava per què servia la càrrega viral, la PCR, etc. I això ens va permetre amb un grup de progressadors lents establir que calia fer-ho, com dic, ara sembla ridícul, però en canvi no gaire més lluny vam fer un estudi d'interrupció i de dinàmica del virus quan s'interrompia el tractament i ens va permetre veure com es recuperava respostes específiques immunitàries i ja establint aquells moments que calia treballar sobre la vacuna terapèutica en la que molts anys després estem treballant. Després vam veure que no calia interrompre el tractament abans de canviar perquè no anava bé i vam veure també que quan algo que posteriorment hi ha hagut New England que ho han confirmat, de que interrompre el tractament perquè les persones ja tenien una certa recuperació immune era un gran error perquè posava en risc aquestes persones. I també, sens dubte, han fet contribucions importants en quant a prevenció, quan hi havia les malalties oportunistes, aquelles persones que quedaven condemnades a sempre seguir tractaments profilàctics secundaris, i nosaltres vam demostrar que si recuperava la immunitat això no calia. I un dels estudis també molt interessants va ser l'alternància de tractament, que d'alguna manera era fer canvis abans de que emergessin suficient número de mutacions i que per tant això donava una eficàcia virològica molt superior. Això va ser un motiu d'una editorial també en l'Annals. I també hem identificat també combinacions tòxiques d'antirretrovirals que s'associaven amb una caiguda del sistema immunitari i que no s'havien trobat prèviament. I un dels treballs més importants a nivell clínic, sobretot també repercussió en la despesa econòmica de la teràpia antirretroviral, ha estat les monoteràpies en inhibidors de proteases que tenen barrera genètica molt alta i que hem comprovat juntament amb altres grups que eren eficaços i que podien donar. I hem participat en la majoria d'estudis importants amb els nous fàrmacs que s'han desenvolupat en els darrers anys. Vam començar en el 2003 amb un inhibidor de la fusió que era l'enfubrutide o el T20, posteriorment amb un inhibidor de proteases que és un dels més potents que hi ha darrerament, que és el darunamir, amb una nova molècula inhibidora del virus actuant sobre la transcriptasa inversa, i també amb inhibidors de l'integrasa que ens han donat molt de joc, i també amb inhibidors de receptors de quimiocines dels receptors CCR5 amb el maraviroc, que ha estat molt important. Totes aquestes publicacions, i el món de la sida sempre té molta dimensió mediàtica, ha sortit a tots els diaris i això permet, en alguns casos s'ha d'agrair en el periodista que t'escull una de les fotos de quan acabaves la carrera, perquè això t'anima, es rejuveneix i és important. I com deia, pots treballar en noves molècules, et pots plantejar el que pot ser l'erradicació. Penseu que l'NIH als Estats Units, on ha posat tots els recursos econòmics en aquests moments, és a treballar en erradicació del VIH, o sigui, en que la persona infectada no hagi de fer tractament de per vida, i en la vacuna, tant terapèutica com profilàctica. Nosaltres estem treballant també en erradicació i en vacuna, i probablement un dels exemples dels que estic més orgullós de col·laboració, d'aquella diapositiva que posava de la col·laboració entre la clínica i la bàsica, és aquest estudi sobre el paper que té la intensificació amb raltegravir, que és un inhibidor de la integrasa del virus, inhibeix que el virus s'integri en el cromosoma humà. Doncs aquest estudi s'ha dissenyat des de la clínica amb la col·laboració de la bàsica, i la bàsica és la que ha desenvolupat la tècnica sofisticada amb la col·laboració de la clínica, i això ha permès tenir el primer Nature Medicine realment autòcton nostre, i en el que a més ha merescut una editorial de la pròpia revista, la qual cosa ens ha fet molta il·lusió. I després, a nivell mediàtic, doncs, com sempre, ha tingut molta repercussió, Avance Català, això m'agrada molt, i posteriorment hem contribuït molt amb la recerca sobre resistències, que és un dels meus camps en els que vaig començar, i també dels estudis que vam dissenyar i que ha estat molt citat ha estat a l'estudi Havana. No sé ben bé per què se'n va ocórrer aquest nom, però la qüestió és que aquest estudi va ser el primer que va demostrar que estudiar les resistències abans de canviar el tractament tenia utilitat. I tu dius, home, sembla lògic, sí, però s'ha de demostrar. I aquest estudi va rebre un premi que era l'article més citat des de la seva publicació en el 2002, i aquest premi el van recollir el 2006, el mateix any que també vam rebre un premi
per un treball d'un dels equips en l'IRSI Caixa de José Esté sobre els RNAs d'interferència curta i la seva eficàcia per bloquejar síntesis de diferents proteïnes, i tots dos van rebre aquest premi. Posteriorment, jo formo part del grup americà que estableix les recomanacions sobre el maneig de les resistències, i això m'ha fet participar a diferents publicacions d'actualització del JAMA, del Clinical Infectious Disease, en diferents anys, i formo part del grup Mutagrup, que està, si no recordo malament, l'únic europeu, no, n'hi ha dos més, i això s'actualitza cada 6 mesos, i són un diagrama de barres que és el més àmpliament utilitzat a tot arreu. I hi ha una altra cosa que penso que també estem orgullosos, que és que hem contribuït a la docència. Hem creat un grup de diferents hospitals que discuteix casos clínicament, i això ho han publicat al seu seguiment, i penso que és molt innovador perquè no es fa enlloc més d'Europa i té una gran utilitat. I després hem estat el primer centre, els germans Trias, de poder tenir un seqüenciador 454 específicament destinat a la recerca en VIH, i això ens ha permès fer una detecció molt més sofisticada de les resistències. Sabeu que aquest seqüenciador permet seqüenciar el genoma humà, però a la vegada permet també detectar resistències minoritàries, que d'alguna manera, si volem fer una medicina personalitzada, hem de donar el tractament correcte, i aquest tractament correcte es permet si podem esbrinar quines minoritàries hi ha aquí, i aleshores el tractament el farem molt més ajustat si les coneixem prèviament, i amb això s'està treballant molt. Hi ha moltes altres línies, probablement també per cenyir-me molt al temps, les que destacaré és que vam poder, gràcies també a aquesta col·laboració entre la clínica i el laboratori, estar tan a prop al detectar casos en què les persones s'infecten i moren. Això és molt bo de cara a la prevenció, perquè s'ha baixat molt la guàrdia, i tothom pensa que la sida ja no és un problema, sobretot a nivell social, i disseminar aquestes notícies i aquesta recerca és crucial.